Nosaltres, de moment, anem al cine, és el dia de l'espectador, i amb en Jair Domínguez anem a veure quina pel·lícula descobrim avui. Los... Siete espartanos. Sembla que el Víctor ha caigut sobre el comandament. Està viu, no? No sé què passa, que pugen i baixen les músiques. Sí, ja ho he vist. Ja ho he vist, però pensava que era cosa de la pluja. No. El rei no ha venido. No, exacte. El rei. Nois, anem amb Los Siete Espartanos, una peli de la caixa de l'FNAC, aquella buida, de la sèrie Aventura... Repeteixo que l'FNAC no subvenciona aquesta secció. No, ja estaria bé, ja que es patrocini l'FNAC, però no. Però sembla que l'FNAC no patrocina absolutament res, perquè sempre t'envien a un senyor de França que és l'amo. Allà no hi ha ningú que prengui cap decisió. I com no sabem francès, tampoc pots negociar res. Que li diu, je voulais tu patrociner la seconde... Això, de la France. Le cinéma. Nois, els Siete Espartanos l'heu vist o no? No. És boníssima, és una pel·li de la sèrie Aventures Legendàries, que no són ni aventures ni legendàries, ja us ho dic ara, bàsicament perquè estaven rodades a Espanya. Però és com un precursor de 300, sí, per senyor, exemple. Sí, senyor, exacte. Passa que s'assemblen en que les dues es van filmar amb càmeres i prou. Ah, és l'únic que tenen en comú. S'assemblen com el rei d'Espanya, Joan Tardà, que només tenen en comú que són éssers humans. Sí. Doncs és el que passa amb 300 i els Siete Espartanos. No passaria res si es digués Los Siete Gitanos, eh? Perquè... No. Us ho dic, a part de per les pintes, perquè un d'ells es diu Vargas. No sé si era un nom espartà, ja us ho dic ara, eh? Home, Xerxes, Vargas... Vargas, Heredias... Mireu, només us diré que l'ajudant de producció d'aquesta pel·li es diu Faustino Ocaña. Mira, ja està, con los Ocaña hemos topado. Perquè la movida madrileña, tu. I que el director és el famós Pedro Lazaga. Ah, aquest nom ja ens sona. Home, i tant, aquest va dirigir molta morralla. Bé, la sinopsi. Un espartà recluta 6 amics per matar romans, els 7 s'ajunten i protagonitzen la pitjor pel·li de romans de la història, segurament. Tarà! Parleu de música, ara que el Víctor ha tirat una mica de Luis Cobos, anem a veure què tal estem de música a la peli. A veure, romans, trompetes, això ho tenim clar, sempre, no? Sempre, sí, aquelles... Doncs la peli comença amb una trompeta tronadora, amb aquesta música espectacular, endavant. Ja està. Sí, això és una harmònica, no? De veritat, com m'ho pensava, eh? Pensava que era una harmònica, és el que tenien més semblant a una trompeta. Tatari. Potser és d'aquelles de plàstic que dins hi porten caramels. Podria ser, però aquelles no fan notes. Aquesta, com a mínim, n'ha fet dos. Bé, el prota... Mira, ho fa millor aquest senyor. És el mateix to. Sí, és la cançó de Can Romanyó. Trompeta, toca trompeta, sí senyor. Nois, una mica de calma, sisplau. Us explico una mica de què va la pel·li, perquè si no, no la voldreu comprar. Ai. El prota es diu Darío, sí. I no se sap per què el tio desperta una estranya simpatia entre la gent que el coneix. I com es diu en llatí, es parteixen l'ojete cada cop que el veuen. Eh? Atenció, no, escolteu aquest fragment quan es troben en Darío. Darío. Ostres, sembla que hagin recordat tantes sí, coses. Per quin entusiasme, no? Us heu fixat, és el que diu el Xavi. De cop hi ha una interiorització de totes les aventures que han viscut a Mandarío, concretament zero, perquè no ha passat res amb ells. Vull dir, s'han vist i ja està, Darío. Bueno, és que s'encomana aquest riure. Total. Bé, això és perquè... El rei. Nois, la peli... El rei no ha venido. Nois, el tema de la peli... Per favor. Ai, que el Víctor t'ho està passant massa bé. Víctor, espera't, que hi ha més dinamita encara. El cas és que en Darío i els seus amics van a convèncer un tio que s'uneixi a la causa, que és matar romans. Sabeu aquelles converses llargues de negociació on el prota no accepta un no per resposta, que tienes que venir, que no... Tienes que venir, que... Víctor, tranquil. Cap aquí, cap allà... Doncs no és el cas amb aquesta pel·lícula. Escolteu el diàleg. He venido a pedirte que te unas a nosotros para cierta empresa. Mira, Darío, yo ya soy un hombre de paz. Sí, comprendido. Però te unes o no te unes? No, sí, comprendido. I se'n van, i s'acaba allà, eh? Bé, un altre punt, un petit apunt sobre la banda sonora. Us explico una cosa, és com la del Bueno, el Feo i el Malo amb xiulets. Ah. En aquell cas era de Kurosawa i aquí no tenien pressupost
i el que xiula la melodia, no sé com dir-ho. Sembla que la xiuli el Xavier Pérez Esquerdo. Escolteu-la? Jo crec, escolteu-la. Recordem que és un moment de tensió terrible, sentireu un xiulet xiulant la melodia. Endavant. Venimos a recoger nuestra parte de la cosecha. ¿Dónde la guardáis? No hay nada. ¿Cómo que no hay? Tú tienes que pagar la contribución como cualquier otro ciudadano. ¿Cómo te llamas? Tararín. Però això és un tio que està xiulant? Sí, es fa el longuis, és aquell xiulet de longuis. És ben bé per dissimular. Sí. No se sent, és forma part de la banda sonora. De veritat, no hi ha ningú que xiuli en aquesta. Sí. No és... Clar, és que això ho escoltes i t'imagines el tio aquest que li demanen això, que està xiulant per no donar res, però no. Està callat a la boca tancada. Però algú... Que està xiulant fer 3PO, ara. Què està passant? Passa... Soc jo. És el Xavi amb el seu vibrato famós. No. Nois, escolteu que no ha acabat això encara. Centrem-nos en el doblatge de la pel·lícula, té molta tela. Apareix un home ferit amb les mans al coll en un moment de l'escena i veiem com interpreta l'agonia. Si us plau, escolteu els matisos. Ale, arriba! Ai! Ai! Oh, esclar, és que li han foradat la tràquia. Li han foradat la tràquia al doblador. Ai! Nois, recordeu, i acabo amb això, recordeu la trup d'en Darío, que riuen només de sentir el nom de Darío? Sí. Doncs hi ha un moment a la peli, que un tio explica un acudit. Imagineu... Aviam, no és que siguin riures forçats, no. Però quedeu-vos amb l'última rialla, el que la va doblar estava fart de riure i us ho juro de veritat. Endavant. ¿Y por qué no te has traído algo de vino? Porque el vino está oculto en las bodegas y no lo encuentras en un corral. Quina poca esma. Estava molt cansat, nois. Era doblar la pel·lis amb en Darío, ja saps, que has de riure molt. Ai, que bé que ens ho hem passat anant al cinema avui en el Dia de l'Espectador amb en Jair Domínguez i Los Siete Espartanos. Gràcies.